Els esportistes del Club Natació Granollers van omplir a nit la sala de plens de l'Ajuntament de Granollers en la recepció oficial que el consistori va dur a terme en reconeixement a l'èxit d'aquests equips i esportistes en els diferents campionats d'Espanya, de Catalunya i fins i tot d'Europa en els que han participat. Esportistes com el nedador de sincronitzada Pau Ribas, que aconseguiria amb l'equip absolut el tercer lloc a l'europeu en duo mixta lliure i tècnic. Tot un exemple que els somnis són possibles. Bueno, la sincro està una miqueta vist, no? Com un esport de noies, no? Encara. A poc a poc, ara, entre tots els països, pues estem una miqueta això, lluitant per poder fer pinya i poder donar-nos a conèixer, no? Arreu del món, no? Que no només és un esport de noies, sinó que també hi ha nois que ho practiquem, no? Precisament la natació sincronitzada és una de les que més representants tenia en l'acte d'ahir. Fins a 5 equips del club i uns altres tants nedadors en les diferents categories de la selecció han aconseguit aquesta temporada resultats més que destacats als campionats on han participat. La natació, però, també tenia nit una àmplia representació, amb Carla Seco, Marcos Gil, Júlia Pujades, Héctor Morales o Albert Escrits. Aquest últim ha completat en aquest 2016 la seva millor temporada i posarà rum a Barcelona a partir de setembre. Escrits deixa el Club Natació Granollers per incorporar-se al Sant Andreu. Al Sant Andreu fan un pla més olímpic i no sé què, i m'han ofert a veure per entrar en aquest pla, i pues, he acceptat, i em sembla sap greu perquè Granollers és un club que han estat molt bé, des de ben petit, no sé què, és el club de tota la vida, però mira, de vegades algun canvi pues, va bé. També la gimnàstica artística ha completat enguany una gran temporada, amb diferents títols als campionats d'Espanya i de Catalunya. Uns èxits que no venen sols i on al darrere hi tenen infinitat d'hores de treball i esforç. I més especialment en el cas de la gimnàstica artística, un esport d'una duresa inherent. És un esport molt dur i molt sacrificat, de sempre. És un esport on han de començar molt joves, han de tenir molta psicologia. És un esport on amb 6 anyets ja comencem a competir, amb 7 anyets. Llavors ja aquí ja comencem amb tota la disciplina de competició, amb 6 anyets o 7, després entrenem d'entre 3 i 4 hores cada dia. Tots ells són la demostració evident de la feina que realitza el Club Natació Granollers, una feina que acaba generant campions.